Sincerament, això que la iniciativa aquesta del Més que Esport està molt bé, perquè vull dir, estan donant una eina tant als entrenadors com al, i als nens perquè millorin i per, sobretot per educar-los en valors, que crec que és justament el que cada vegada la societat necessitarà més en un futur. I a part d'ensenyar-los els valors esportius, també valors aquests cívics i de ciutadà, perquè en un futur hem de recordar que seran ciutadans i tots aquests valors que els hi puguis afegir a la seva experiència a partir d'entrenar futbol, que ja no és, és fora de l'escola, molt, molt millor. A través de gestos, a través de sons, ja siguin fent palmades, fent xulets, amb això no, no faràs un partit. A Més que Esport ajuda que, a part d'entrenar i fer els exercicis, facis la reflexió per tal de que, escolta, això és important per, aquest, per aquesta cosa, perquè a dins del camp, a fora del camp, a l'escola, amb la família, tinguis una relació interpersonal bona o tinguis una comunicació assertiva adequada. Doncs això, que aquest nano se l'impregni, aquest valor, aquesta habilitat, i més endavant, si té l'estímul d'entrenar i d'educar a joves, doncs que ho faci com ell ho va rebre. Qui està sol al segon pal? El qui no té bola, exacte. El programa nosaltres, els pares sobretot, el valorem molt més que res per lo que ens ajuda, entre cometes, a l'educació dels nostres fills. Nosaltres, jo assisteixo tots els caps de setmana al partit d'ells, sóc el delegat, i els nanos veus que el que aquí els entrenadors nostres intenten transmetre'ls de bon comportament a la pista, ajudar-se, si un nano que es fa mal de l'altre equip, intentar ajudar-lo, anar-li a donar la mà i tot això, és algo que aquí veig que ho fan i ho promocionen molt. A mi m'agrada una activitat que fem d'una rotllana i ens diem coses bones de company, i a mi m'agrada perquè ens diem coses boniques i